l'Occità ha perdut des balus al bac, per exemple, és 3 cop menys important que el latí, per exemple. Donc, és pas considerat a la sua importància i això que fa que, efectivament, per un lycéà que vol prendre l'opció, déjà és complicat per l'Occità és en concurrència d'altres opcions i mai, qui també si seguís l'opció, al final comptarà per menys de 1% de la sua nota al bac. Donc, il n'y a pas brigue d'effet incitatiu, és pla dommage per il y a des progressions de l'enseignement de la Magrada, que si encara en dret en public, i aquí, si ocupam finalment la transmissió del liceu, és una amiaça per après saber des professionals que podran ensenyar la llengua, treballar a la televisió, estar en l'associació. Donc, espero que s'hem mobilitzat contra aquesta llei Blanquer i hi haurà d'altres modes d'acció en funció del context a l'encop sanitari i veureu de canviar de mode d'acció també per fer plegar Blanquer i continuar a desenvolupar aquesta llengua. És això que vol la població, s'ha exprimit a l'entorn d'un sondatge fet per l'Ofici Públic sur tota Nouvelle-Aquitània i tota la regió Occitània. Clarament hi ha una majoritat del món que volen que l'occità sigui mai ensenyat, que volen que els seus mainatges puguin aprendre l'occità dans l'escola. Donc, és una qüestió de democràcia i l'estat francès deu tot simplement seguir la voluntat del poble.